Havien passat poc més de 24 hores i Toni Frontera ja havia vist un parell de pics al Gran Premi disputat diumenge. Ara és moment d'analitzar-ho per IB3. Allí me vaig girar i vaig veure que el número 2, en Bapo Rafal, que era l'altre favorit, agafava davant i ja no vaig provar d'anar-me'n per endavant. Vaig mirar d'agafar puesto per anar darrere un altre. Aquí el número 7, la Belinda de l'Adil, provava de col·lar-se darrere en Bo i en el final no va tenir puesto i encara jo me va beneficiar molt això. I bé, jo vaig quedar darrere ella i la veritat és que després fins que varen faltar 600 metres les posicions no varen canviar gens. Mitjan darrere curva, quan jo vaig veure que en Bo ja li exigien el cavall i jo la veritat és que duia segle 20 setmana encara i no li havia demanat res. I és un ego que sol rematar molt bé les carreres. Pensava que la remataria. La Paella de Llevant aconseguirà molt bé aquesta victòria del 81 Gran Premi Nacional per davant d'en Bapo Rafal. Aquesta victòria amb Boira de Llevant és el premi amb molt de sacrifici. Per això no acabar, Toni Frontera se sentia... descansat, o sigui, aliviat. Aliviat perquè és una pressió important. Quan tens un dels favorits és primer o segon. En la satisfacció que dona tenir els deures fets, Toni Frontera té clar a qui dedicar-li el triomf. Sempre quan guanyo una carrera bona, doncs penso en tota la gent que està contenta que l'hagi guanyat. Per tots ells va aquest gran premi, per tots els que estan contents que l'hagi guanyat. Ha acabat el gran premi i comença el de l'any que ve. Toni Frontera ja hi fa feina, però amb bones. Ja veurem si arriba la quarta victòria d'aquest manador.